Fa apenes dos dies, un dels bombers guies canins d'Alacant va actuar en una emergència per col·lapse de sostre d'una casa magatzem a Torrellano. La missió del gos rescat Lolo va ser fer una recerca ràpida per a descartar la possibilitat que hi haguera gent atrapada i, per sort, no va caldre lamentar víctimes. Com Lolo, altres set valents componen el grup especialista de rescat caní d'Alacant conegut com GERCA. Eh, nos dimos cuenta que había una, una falta ¿no? en, en los servicios de emergencia de Alicante, que eran pues, perros de rejate. ¿vale? pues eh, yo, bueno, unos compañeros y, y yo mismo formamos el jerca, somos bomberos y empezamos a distraer nuestros perros a formarnos y demás. Jersey, en actividades enfocadas al salvamento de personas atrapadas en afonamientos de edificios y escamens de terreno y cualsevol clase de sucesos en que una persona pueda trobarse sepultada. L'única ordre que tenen els gossos és busca. Busca. Sí. I Piba es posa mans a l'obra. I després d'uns minuts de recerca, Piba aconsegueix el seu objectiu.